s'havia enfilat a l'alzina i la vella se'l mirava des de baix. «Mixeta!», cridava amb la veu tènue de les iaies. Els miols eren un lament continu, insistent. Vaig recordar-me de quan era jove i grimpava els arbres. Quan feia d'allò? 20 anys? 30? Però hi ha habilitats que no s'obliden. Vaig llançar-me la corbata damunt l'espatlla. L'americana em destorbava i els pantalons se li arrinxaven a l'escorça, però vaig arribar a la branca on s'havia instal·lat la pobra bèstia. «Mixeta, mixeta!», repetia la dona. Vaig estirar el braç i l'animaló s'hi va acomodar mansament al damunt. Durant el descens, el gatet no aturava els peus i les urpes m'esgratinyaven a la màniga. Quan vaig lligar-li la bastia